Hola, ¿qué tal? Hoy comença un nou programa Tele Torrent, la tele de tots els torrentins. El programa es diu Històries torrentines i és un viatge al passat per tots els estaments de la societat de Torrent. El primer programa anirà dedicat, com no pot ser menys, a aquestes persones que gràcies al seu treball avui nosaltres podem parlar de, del passat, els fotògrafos. I els altres preàmbuls comencen ja. No te'n batxes, ja estem aquí. Bueno, pues el semestre preámbulo se ha de mandar ya pasa al primer programa de lo que va a ser Historias Torrentines y qué mejor que hablar Historias Torrentines en Chen, que con esto Ren vamos, de... de tota la vida. En primer lloc tenim a, José, a Josep Ramon Sanchís, que ha sigut bibliotecari i arxiver de, sí. de l'Ajuntament, de la Biblioteca, si no recordes, amor. Jo, jo te recordo tota la vida dins de la, dins de la Biblioteca. Quasi 40 anys. 40 anys, quasi res. I que, bueno, s'ha prestat, ha tingut el, el detall de, de voler vindre en, en nosaltres este primer programa per poder, pa poder compartir les seves vivències. I després tenim A Rigoberto Mora, que aquí no conocéis a Rigoberto Mora, comercial de Torrent de toda la vida, de la familia de Esmora. Y bueno, comedio Montes Vegalles, yo de de yo, es torrentí de vocación. Rigo, ¿qué tal? ¿Molte la por Supervindre? Gracias a tú por convidarnos. Volve. A ponerlo pista así. <laughs> Según quisiera sí, algo de. Bueno, pues con Sabeu, eh, el repte de este programa es poder hablar sobre el sobre Escoso de Torrent de, del pasado mes más, más reciente. I com per recopilar les imatges, el primer que hem tingut que fer és parlar dels nostres fotògrafos, que són els que ens han donat el material, perquè antigament tenia que fer un quadre i ens costava més. Després de que està inventada la, la fotografia, vora més d'un segle i pico, ja les coses van, van més ràpides. Ara no el vull dir -ho, ja, que ara tot el món fa fotografies. Jo volia, eh, qualsevol dels dos, no, no igual, o sigui que vull començar. Què recordeu dels primers fotògrafos que n'havien en Torrent? Rigo, tu mateixa. Home, jo, per l'edat que tinc més, pues, jo crec que és que coneguem tots. Ah. Cardona. Cardona. Bogue. Bogue. I company. I company. Podien ser els, els tres, els tres sí. més recients, diguem, i més... més... Jo, sí. jo a Cardona el recorde pues, perquè les úniques fotografies que jo tinc de quan era ben menudet, ben menudet, era pues, doncs, en l'estudi el que ell tenia ahir en, el, en la plaça, en el que avui sí. era després la geladeria Avelina. Ah, molt bé. Ahí tenia ahí, un xicotet estudi, mm. després ja passava al carrer de, de Sagra, que si allà tenia... 10 metres d'estudi, així en tenia 200. Progressar adequadament a, lo, a lo que el tens... Bogue, que estava ahí la, a l'entrada de l'avenida on hi eh, el Banc Sabadell, mm. estava ahí, o menos. Sí, senyor. Estava en un primer pis i baix tenia, en el pati, tenia com un, un escaparate i ahí posava les fotos i se, i després ja més tard a acompany. I per anar a fer-se... Pues, hoy, en aquell entonces, a un carnet d'identitat, tenies que anar ahí, te feien les fotos, les revelaven ells, les revelaven perquè no és com ara ells. que te fas una foto i, I en seguida I minuts la, la, veus. No? Ahí fe... I, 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 això és el que jo, eh? Te donen inclús a dir, t'agrada esta, t'agrada l'altra. Antes no, antes, si sí, és tort, la mitjaves. <laughs> I si no, José Ramon, i tu quin és, és el... El eh, primer que te ve a la ment quan, quan parlem de fotògrafos pues, i de torrents. Bueno, eh, jo vaig vindre jo soc del Dalla, vaig vindre a Torrent l'any 80, treball... sí. començai si a treballar l'any 80, i estic aquí fins fa set anys treballant. Sí. I jo m'he dedicat sobretot pues, a estudiar els fotògrafs de més enrere, eh? mm -hmm. que és el que més conec, vull dir, dels fotògrafs que recorde pues, recorde perfectament a Cardona, no? i quan va tancar l'estudi i mos va cedir a l'Arxiu Municipal pues, part del seu fons, perquè una bona part l'havia perdut, crec que no sé, en la Riuà o en algunes inundacions no que tinc... tingué en la plaça, ara que recorde, eh? el que tu has dit, on tenia la estudi, això ja sí. se va inundar. I sí, va perdre eh, fotografia pues dels pues primers ser, anys. Ser, eh? hi havia un sòtano, que és on ell revelava. Sí. Després, quan estava a la cel·la de via, ja el gastava eh, com a almacén. No? o el sí. sí. El I possiblement, si sí, li s'inundara mm. en aquell entonces, en la Riguà, l'any 50... 52, 6, ser... no, 56. 56, 56, 56. 57. 57. 57, ahir m'hi havia molt aviat. Mm -hmm. Dic, jo no ho sé. Entonces, jo vaig veure que, que estava tancant i tu dic, què vas a fer en aquesta matèria? I podies donar l'arxiu i sempre es conserva, i mos el va donar. Vull eh? Sí que tindria, sí. Allí ah, ah, hi havia pues, més de 100.000 fotografies. Oh, eh? de en fet... Negatiu. Mos va donar en negatiu. Eh? De molt fet, jo que puc parlar en Javi, si mos sí. estàs mirant, moltes gràcies, Javi, Eh, digo que va a hacer lo posible para recopilar, Javier es uno de sus hijos, para recopilar toda, toda la información que tiene, igual que Linda en la, en la, en, o sea, de la archivera ahora, eh, lo que a claro, están están en, en, Negativo. en negativos, la faena tiene que ser, uh, eso es inmensa, porque si ya te cuesta hacer un escáner de fotografía una por una, pero cuando son negativos, vas a ver esas imágenes, de imágenes que han hecho, o sea, vamos... tenim el compromís, diguem, el compromís, tampoc un compromís, però que s'han blindat a, a, poder, a poder fer... Va, és que moltes vegades aquesta feina vull fer-la i moltes vegades mai tens temps perquè la teua vida no, no, te, no te fa. Ahir el que farem va ser una base de dades de, del contingut d'aixòs de, de negatius, sí. a partir de les anotacions que apareixien en les tires dels negatius, eh? perquè ell apuntava ahir, pues boda de fulano de tal, per dir alguna o un reportatge pues, d'alguna festivitat así, del poble. Mm? Clar, perquè ara, per cada és molt fàcil, ara encara no, en Cano, en cano pas a tarda, hi ha passat alguna cosa i està la fotografia. Jo sóc el primer, vaig fer molt pam, fotografia, ja no té ni gràcia. Vale? Però, fa Però fa 40, 50 anys, te n'anaves de boda, te n'anaves tal, i si no i si no agarraves la foto en el moment, olvida't. No, però és que antes te n'anaves un viatge un estiu o fora, i t'emportaves un carret de 36 fotos i, tenia... i tenies, i que durar-te claro. tot el viatge. Tot el que era... pensar molt sí, bé a veure li feies la foto. Que claro. eh? A veure li feies la I foto. Després, eh? aborre, la I foto, després te'n eh? agarraves, quan venies la portaves a Cardona o a qualsevol lloc, la revelaves i als 7 o 8 dies anaves i veies les fotos. Avui dia les fotos estan... Quina és la foto que no teniu i <coughs> que t'hi en falta haver tingut de dir jo Ahora no a no pu tira darrere, però jo tenia que tenir la foto d'aquesta de persona, d'este de puesto, d'aquesta de situació. Teniu alguna escena que digues que és lástima tenir la foto. ¿Tireu en falta alguna? Eh, jo crec que Torrent eh te que estar satisfecha del fons fotogràfic històric que té. Sí. dir a diferència de pobles, però mm -hmm. Torrent té moltes imatges antigues, eh, de lo que ha sigut el seu passat. Mm -hmm. I un fondo impressionant. No? De fet, en el llibre ixe de Txem de Torrent, sí. ahí no sé si n'hi haurà 3.000, 4.000, no sé, 3.000 la... fotografies. fotografies. Però, algo més de 3.000. pues per treure'n de 3.000, ahí se n'hauran vist unes 20.000. Pues estava... Compta, això estava que contant compta, que abans. Que estava contant fora de... Fora amb de amb motiu del 750 aniversari varen fer un equip de gent i entonces se, se dedicarem a anar casa per casa. Mm -hmm a la gent major, que han faltat, se pot dir, quasi tots, i mos una caixa de sabates plenes de fotografies, eh? i ahir miràvem i miràvem, preguntàvem això què és, això és l'altre, i seleccionàrem unes 3.000 i escaig fotografies, que se varen digitalitzar, i es van utilitzar en exposicions, i després en el llibre este de Torrent i Baixer. Sí, jo de fet porti una caixa de, de sabates que estaven, uh -huh. i vam publicar, eh? no sé si són 8 o 10 és que triàvem, perquè eh, la feina de digitalitzar costa moltíssim. Eh? I almenys entonces, comprarem un bon escàner de i, i després el temps, vull dir, una fotografia costava eh, més de quasi 20 minuts i després havia de fer una fitxa. 20 de cada... minuts digitalitzar sí. una fotografia? Para, para en, fer en, aquells moments, en aquells moments volien que fos d'alta qualitat, però tenies que utilitzar pel que fos, doncs anava molt lent l'escàner, i ho fem per davant i per darrere. Eh? Mare de possiblement, possiblement, estava dient tu de la Caixa de Sabates i m'ha vingut al cap que el, que el recorregut temporal és la Caixa de Sabates, l'àlbum de fotos i ara l'arxiu digital. Depèn de pena la que tinguis, ha anat, ha anat prosperant. A mi el que m'agrada molt són les fotos, o sea, les fotografies antigues, perquè ara n'hi ha, bueno, tot de redes socials, n'hi ha un parell de grups també que m'agradaria també nombrar, o enomenar, sea, perquè, bueno, gràcies, també estic en contacte amb ells i ens han ajudat prou, eh, que són torrent, torrent antic i torrent... Blanc i negre. Blanc i negre, val? Entonces, que jo veig fotografies, la típica fotografia de l'avinguda del 60 o 70, jo, jo en el 70, però dius, ostres, lo que era la caixa d'horros, que no sé si era la caixa d'horros, no, que era un piset, després pràcticament no se veia res al, al o las fotos que están desde Dal del Vedat de, de la de la Mala Pucha, digo. No, mm -hmm. la Mala la Mala de Santo Ángel. Bueno, pues ahí está el corral de la Mala Pucha. Vale, por ese, veos, ve. Mm -hmm. el, el corral de la Mala Pucha y veos y veos Torrent que está, permitidme, a la o sea, Torrent está allá al fondo de cuando Ramón es que venía sí. a a Pascua, mm -hmm. eh, es que pasar del liceo ya era Mare de Déu, senyor. Però quan més s'ha canviat Torrent són els últims 40 anys. Sí, o sigui, sí, sí, clar. Jo recordo que l'avinguda arribava un poc més amunt de la Font de les Granotes. Sí, sí oh, clar. La Caixa d'Horros. L'edifici de la Caixa d'Horros, que tenia allà dalt, el bar sí, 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 social i tot això, arribava ahir. Doncs pues ara està tot construït, tota la zona de l'auditori, no. les Amèriques... I ahir, millor, a la importància, encara que me faci pensar de, de nostres fotògrafos, perquè a banda de que vam parlar de, de Bogue, de Company, de, de Cardona, jo feia també a Dani, que també coneixia, a Moncho, bueno, i, i se m'escapen un animalà, segur, perquè hi ha molt... la gent, a nivell particular, perquè la fotografia té moltíssima gent que és aficionat. O sigui, sea, uh -huh. Ara n'hi ha milions, però aficionats bons, des que, des que feien de, de la seva afició, o sigui, sea, un treball. I, ten, ten o sigui, sea, gràcies a ells tenim una formació gràfica de, de tot el que era Torrent i de les sí. persones i dona goig voler de dir, ostres, com ha canviat els costums, en la vestimenta eh, els cotxes tot, i això que també és important, no és, és una tasca... que Torrent, eh? Eh, n'hi ha que reconèixer que és un poble que ha sabut mantenir la seva personalitat al llarg del temps estem tocant València, però en Torrent és dels pobles que més han mantingut tot el que el caracteritza, vull dir, sí. des de molt antic. Vull dir, I, tant en les festes i... com en la indumentària. Torrent va ser l'últim poble que va deixar de vestir a l'estil antic de valencià i valenciana. I anava la gent a València dient este va de Torrentí. I, sí. I ha quedat el nom. El ben, nom ben, de Torrentí ha quedat per això, perquè és que jo, quan, quan no anava molt. ningú ja vestit a l'antiga, en Torrent se mantenia. Se mantenia. El I ven, i van, van vindre pintors a València i on els enviaven per copiar lo que és la identitat valenciana. Els enviaven a Torrent a que copiaren. Mireu la fotografia esta del trinquet, que a el trinquer. Bueno, ara ja han canviat. Ara, mira, el, el... El, el padre de Usa. El padre de Usa, ah. veus? Mm -hmm. Que també falta poc, pot ser, no? Sí. Mm -hmm. Bueno, però pau. Fora... A... Són imatges Yis, o sea, que ens han donat... Ixe, Ixe, que està ahí, a lo millor, podria ser hasta yo. el, que porta, sí. el que porta el Cristo. Mira, calzado ja allí. allí. Les carreres de motos que estaves dient. Les carreres, carreres de motos. ¿Sí? Jo me'n recordo quan era xiquet vindre a Torrent a veure les carreres de motos claro. a la menguda. Això, això és... Les motos de palla que posaven. Sí, senyora, senyora. Mm -hmm. Plaza o bispo millor, però aquesta és sí, tramvies. Mira, aquesta és xiquet. serà una mella de matxula. Qui? D'escolà. Ah, vale, però no saps qui és. Bueno, aquí jo. Sí, sí, escolà, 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 sí. Bueno, sí, aquí jo. Tiren a veure més fotografies que hi haurà per ahir de... Aquestes de... Ells s'ha pegat un bac. Ahir un bac en la moto seria... Sí, la feia? moto se'n sa allà. Entonces, ahir la, la protecció que n'hi hava que eren bales de palla... Això, això, feia molt. Això feia això, molt, això, això no diuen que no diuen ningú de protecció. no, no, eh? ahir què és? Aquí. Això curava. Sí. L'estació de, torrent. de Torrent, per favor. Mare de Déu. Claro. Sí, però si estan baix, o sigui, sea, no, estan això, baix. això és mirant des de Picassent per allà. Clar. Clar. Mm -hmm. El trenet que se'n va... El, el, trenet, trenet també. Jo, jo, jo no m'acostumbro a dir el metro, jo en Galí. Jo dic el trenet el també. El Jo el trenet, i no agarro el 80 perquè ja me sap mal. Perquè jo arribava ja a Jesús el 80. Jo, jo dic el, 80. el trenet i el, la moneta me mira rara. I aquest és el que diu. I això si és don Juan Fernández Mora. Juan Fernández. Ell el, estava el, de el l'Arbita. El, el rata, estaba, el, el estaba de mal a un rata. El, el, rata. Totes les imatges morfans. I sí, és el Cristo de la Bona Mort, que és de l'hermandat que jo soc, Sí. sí. Lo que per això, això, portaria pues, mon pare o mon tío de més Cristo Això és en, en el bisbe Benlloc, segur? Això a plaça del bisbe Benlloc. Jodins, mm. Jolins, macho. el lo que es veu allà és que siga el carrer de Pila. Això que n'hi on a, es a Santander, estava a Santander? Sí. Una altre capellà, no? I si no sé si pareix d'un àngel. Està enfadat, este home. El de l'Ermita. Està més enfadat perquè... No lo sé. ¿eh? La Pascua que no. hayamos muy pro de fallas. Que, que eso no puede ser. Eso sí que es el que izquierdo. A la izquierda el y a la derecha estaban los pisadores mm -hmm. Entonces, claro, y esas imágenes te duelen para pa hablar, para ver, para imaginar, para recordar. Yo ahí no había discutido en ese momento, pero vamos. Ahí sí que había descubierto. Mm -hmm. Esto me tampoco está ya. ¿eh? Esto es el gallato. No, el gallato va a ser que no. El, el, gallato, el gallato ya no fa ni foc. <laughs> bueno, pues también estaremos nosotros, ¿eh? El trenet. Madre Más Ay, Dios, por favor. Más vías. Eso, eso la isida de, del trenet, o sea, de, de, de ahí, ¿no? veus, ¿no? ahí ya se ve un edificio, edificio Sí, sí, però eso será... Això s'ha no, vist des de... Ca... A l'esquerra se veu el campanar. Això ¿no? A l'esquerra es veia el campanar. I aquesta mare de quina és? La de Dolors. La de Dolors. I ¿eh? el que n'hi ha darrere és la finca de don Agustín el Meche y La que ara van a era. llevar para fer la plaça. Y esa la idea o sigui, que porten. És, esto será Sant Cristóbal per cada alto. ¿Puede ser? ¿No? No, eso es carrer del convent. Ah, carrer del convent. Bueno, estaba yo. Eso es donde pegaban la volta eh, En la plaça dels tramvies nous, doncs, Ahí baix, com en cas veuen les, les vies del, del tramvia. La, la plaça dels tramvies. Mm. -hmm. Això, ja és re, això sí, de, mèrit, bueno. eh? Tu això ho coneixies també, Ramon? Sí. sí. Sí, veritat. Ah. I ahir es veu las la la es, que fotos te... son del los años 60 y 70 sí sí ahí mira así de machinera el día del encuentro pues ya sí, es el día del encuentro no, no. o podría ser también el encuentro doloroso no. no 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 bueno pues gracias a... a Gerardo Poveda gracias dirección por estar ahí siempre gracias a Gerardo Poveda porque mordona el chico no a decir tampoco porque no vuelen vuelven a estar en el segundo plano no son como nosotros, que somos los puede gustar siempre bueno contemos alguna anécdota más de algún de algún estudio en especial es decir ahora no sé yo me recuerdo que yo andaba, cuando iba a ganar me donaba mol persac Cardona estaba la dona que además era es no era italiana ¿no? No, no. no Rosita Rosita bueno pues una dona mol muy, muy primita ella mol educada mol seria mol señorita muy señorita i a mi jo te pentinava o algo, i a sí, mi me saia més mal, perquè dic, si em vinc de casa. Ja, eh, però per fer les fotos, ¿Qué? pues, sí. no et el moño escarotat, sinó que, eh, que te un boquet. No eh, sé, eh, te, eh. te pentinaven i tot, i te feien... I era curiós el que parlàvem abans, que dius, o sea, ahí la foto que valia, la que valia. Jo que sempre sóc i No, però ahí entonces entrava i te decía, Sí, te, te canviava, però si després, així a la segona... Si a la segona vegada tombaves una altra volta, te deixava ja... Vamos, ah, pues, tampoco el, sé. el primer recuerdo que tengo sería del año sobre el 60. Sí, sobre 60 eso, que va a ser paje de la, de no la Reina del Encuentro. No, mujer, yo, tú. Yo por eso, paje. Y las pues, fotos de estudio las fotos ahí en, uh -huh. ahí, K, en Cardona, en lo que hoy es, era hecho el baret. Ya ves tú, lo, pues eso tendría dos metros y medio de ancho, no tendría uh -huh. menos. Ahí está la reina, los dos cambreres, I el, no, però tots és, érem dos, quatre, sis pajes només. Ja. Ara és són... No és la Montona. Que... Ara és la Montona, que ara ah, tenen que ser tots, perquè si no se'n fa de l'un, se'n fa de l'altre. Bueno, i després vingui el fotomatón. Això sí que, això sí que m'apareix a mi. I m'he fet fotos de fotomatón, eh? Deixa'm ficar-se quatre o cinc. Ah, però sí. que n'havia jo també en el, al costat del marisquero, se'n recordeu? Mm -hmm. en un fotomatón xicotet. I clar, antigament, antigament, fa 30 anys, o 35 anys, Pa el carnet de conduir, quatre fotografies. Pa l'institut, quatre fotografies. Per la biblioteca, 2 fotografies. Pa totes tot demanen fotografia. I és un és un és un negoci entre cometes que ara, perquè ara ha un penseu que va el món de la fotografia, perquè si això continua avançant al final els fotògrafs professionals sempre faran falta, però mos posarem una càmera en el sulç. Ja anirem mirant, ja anirem fotografiant. això, no. és, es, es, es de Orwell, eh? Això és es de 1984, <laughs> pràcticament. El no, que hi ha que, ja que, que veure també, sí, una puntualització important, sí, sí, clar, clar. és que Torrent està tocant València. Sí. I arribem a la centrada de València, inclús abans que molta gent que viu en la capital. En I ja I Torrent sempre s'ha beneficiat de, de tindre València tocant. I, a més dels fotògrafs de Torrent, sí. és n'hi ha que dir, dir, que I la ha, gent... De... mos ha perjudicat, també, en moltes coses. Tindré... Bueno, eh... A la gent li agrada molt anar a vall. No, però eh, els ha... fotògrafs no, de València, la gent de, to... de Torrent anava a retratar-se. Ah, bueno, sí, fotògrafos, sí. I en les cases, mirant les fotos que tenen, veus en seguida els sí, fotògrafs. Sí, allà, ja, I eh? tots els millors fotògrafs de València, la gent de Torrent anava. A part de fotògrafs de Torrent. Eh? Mm. Però... Jo crec que no és mal Vull dir, per algunes coses sí, però perquè pel comerç també és una dificultat, vull dir, estar allí la gent sempre ha anat a València per tot. Això t'ho dic. Bé, mm. tu, tu podries dir també, Rigo, que també ho ha patit a la sí. millor moltes vegades. Per claro. si... No, no, el tema de, de les botigues, de roba i tot això, sense també dubte. També parlarem així un dia. Sense eh? dubte, i, pues, pues recordo en la botiga, pues els dissabtes, primer no, perquè però ja, primer la gent s'anava a València a veure lo que ven i ja hora de tancar el set i el torrent ja volia, volia que, tenien, es que era el que tenia és sí. un problema de torrent va tot. jo a mi moltes vegades s'ha passat en tot en eh? ma casa per desgràcia per... jo ja estava pensant jo pensava que la foto meva de comunió me la va fer en bogue y no jo me'n recordo anar a València alledó uno que estava en el carrer de les barques que també tenia Claro, ah, entonces era como algo de decir, no, la foto en Valencia. Dí yo, pensé, sí, sí. mon, mon padre y la ma madre, mm. a hacer la foto a Valencia. Y más que eran amigos de Bus y de pero no mm. sé por qué, como era la comunión, no, ahí sí. está en casa, si la volvieron la foto la comunió, sí. a la la dí yo, que dí, ay, la el, el pito de Atre. Yo <laughs> la vas fer, la vas fer de safari. Ma mare, no sé por qué, y ma mare no, no sospechosa de ser res rara, era... Católica y apostólica, vamos. Uh -huh. Pero en contra de el De... Va a ser una época en la que el marinerito no se duda muy, no sé por qué, y el leche de, de, de cuello de cisne, que se dio castilla, tampoco era... Y andaba en una corte inglesa y me compraba una que yo dije, pare, parezco el cola de tapioca. Andaba, andaba, andaba de ver, una cosa así, sí, muy, sí. Molt bueno, ahí está la foto. O sea. Pero pasaba en Torrent y pasaba en Toches Pobles de Lorta. Sí. Toches Pobles están rodechando sí, Valencia. Claro. Però... Tocha no ven a Valencia a todos. Eh? Ya, ja, pero es, es lo a mi ara m'he sent mal. M'he mal perquè ha sigut culpa de tot. És a dir, Torrent, un poble tan gran, que s'has perdut moltíssimes coses, o s'acabem perdut. Bueno, s'han perdut moltes coses. Bueno, eh, jo, com he dit abans, vull dir, sí, no, la personalitat torrentina es manté. Sí, Et sí. Montes, en moltíssimes la personalitat torrentina, i no, és, i no és una crítica, se manté molt en el tema festiu, tradicional, i jo, cada vegada, a més l'altre dia ja escriure alguna cosa per la, per la Facebook, Chapó, m'encanta, cada vegada m'agrada més. Uh -huh. Hasta quan s'acorda la pare i... O sigui, sea, m'encanta perquè dic, o sea, és o sea, es que és el meu, és es que és es el que m'ha matat de la vida. Uh -huh. Però n'hi ha en coses que dius... Després, al final, sols veus els mateixos. <laughs> és es que el que t'he sí. Tu vas a una festa de moros i cristians i dius, ja sé qui vaig a veure. Si vas a veure una festa de falles, saps qui vas a veure. Més sí. que, que, que no és com Madrid, que diu... Ayuso, que no t'encontra con tu, eh? Així és impossible. No, per això passa, jo crec, en, en quasi tots els pobles passa, vull dir... Sí, que claro, que, la... que vivim nosaltres... Però Torrent té 90.000 habitants. Sí, però els que... Ah, té 30.000, és veritat, eh? N'hi ha una clec, d'alguna manera, que sí. és la que està en tot el que tu dius, aquí va a sabore. N'hi ha molta gent d'aixòs 90.000... Que no, que, que no, no. no, no tenen res a sabore... Són en espectadors, tradició, són sí. espectadors. Però ja. no són els protagonistes... Però de... que, no, que me dóna un poc... Bueno, llàstima, tampoc, me dóna sí. un poc... de recent, no sé, o sigui, sea, que estaria bé que s'incorporaren, Tenia que s'incorporen. Tenia que, que s'incorporen. Sí, si I poden, s'incorporen. Si tota la gent no queden ser moros. No podria ser. No, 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 no podria no, si no no ser. No, però, mira, Torrentes que ha anat evolucionant i canviant al llarg de la història. Sí. Però, per exemple, eh, a principi de segle, tota la burguesia de València i la noblea venia així a Torrentes a estuetxar. Torrent. No no, però no al vedat en el poble, i, eh, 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 en el poble. El carrer, el carrer de, Sallarets, de, Sallarets, no, no, de Però això és quan ve, eh, quan ve eh, el, el ferrocarril i ve el tramvia. Que... I, a la I a la carretera de, mireu, de València... Mireu, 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 era, mireu, la, sí. la Torrentina. Ah, mira, la Torrentina ve a Israel. Sí, el fumeral. Sí. La fumeral, que encara se conserva el Torre... sí. o sea, fumeral. Però mira, això casa era el carrer de Sagra. El carrer de, Carre de Sagra. Sà... Sà... I, i aquest quin carrer és? Això... Que... Para la venguda, ¿eh? No, la venguda. Cuatro ¿No? Quatre... caminos, No, no. Ah sí, sí, cuatro caminos que va la cuás. señor, señor. No, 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 eso, el... eso. No, a... eso sí, este no, Eso, eso es. está el patio rosa. Que sí, sí. sí. Montación. sí, sí. Montación. eso eso es la placeta de la mota. La placeta de la mota. esta está también. Que uns amics meus, mira, molt bé. La falla sí. de la mota. Sí. Que està sempre... De... està igual que està ahí. Igual. Està, està més amagat sempre, eh? Està, bueno, molt... està tot igual. I, I això és... Hernán Cortés, crec que és Exacto, el carrer de sí. A totes, un dia va fer un examen de carrer de torrent. I tu no vas a vindre, perquè guanyaràs la piruleta. Es que no sé si és Hernán Cortés o Capitán Cortés. Això ah, no és la, no recordo. la, la iglesia. I de continua, totes, continua Santo, Santo mm. Domingo. I això és... Carrer Sant Antoni, crec. Ahir, prop de la torre. No, no, no jo crec que sí. Això eh? és... Un carrer que no treballa. No, tant. en front, en front està la Buor. Això és el carrer de, la de la Tornada, Tornada, Santo Domingo. Domingo. San Roc. Això és el carrer Sant Sant la dreta. Això carrer de Santo Tomàs, sí. A mà, a mà dreta, Sant Roc. Bueno, alguna cosa també és que vull gaunyar s'ha ja, fet xil per el tema de, de, de la fotografia. Algun detall que vull gaunyar. Alguna menció especial. N Hi hagué una dona, que també. Eh? No, no. Eh, Torrent eh, pot presumir Sí. des de quasi el principi de la fotografia sí. de tindre fotògrafs en el poble. Eh? Bueno, la fotografia apareix en 1839, el primer era el d'Aguerrotipo, però la fotografia sempre perd prou sí. més tard, als eh? anys sí. finals dels 50 i 60. I Torrent, a partir de 1870, ja té un fotògraf professional fent fotos en el poble. És Antonio Cervera. Antonio Cervera, sí? que queda, que queda registrat i que queda és de És la... un dels fotògrafs més antics en els pobles valencians. De 1870, Antonio Tervera, que se vos queda ahí. Correcte. I entonces, això home està vora eh, quasi 30 anys fent fotos en el poble. I era de Torrent. I era de Torrent. I si era pràcticament... La família eren ferrers, tota la seva família. Eh? I ell eh, se queda eh, viudo, mor la dona en el part, el segon... Tenia una filla, sí. que la filla després també mor. Eh? Entonces l'home es va dedicar a la fotografia. Entonces, sí. eh, són les fotos d'un fotògraf torrentí més antigues que, que tenim i després eh, el segueix una dona, eh? una dona que ve a viure així al poble, eh? que dirien Carmen... El nom professional era Carmen de Segrelles i ocupa els 20 primers anys de, del segle XX. Carmen de Segrelles. Carmen de segrelles. El Segrelles era de l'home, ella hi dient Carmen Sanz. I era una dona d'on que ve a viure ací a Torrent. I tot se dedica a fer fotos en el pati de sa casa. Eh? i feu fotos no només als Torrentins, sinó als pobles del costat. Gent de la Quasi del Dalla venia sí, seria... a Torrent a retratar-se en ella. No n'hi hauria massa gent que també fes fotos. Que se... I, no, A no, banda era... de que siga a dona o sigui home, però no, no que no n'hi hauria molta fotògrafa. No, fotos, no era l'única fotògrafa que havia... L'única ha dona, però moment. tampoc n'hi havia molts homes. O sigui, no, no hi havia... no, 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 és que no hi havia ningú fotògraf més en la seva època fent imagina't, fotos. Imagina't, eh? imagina't. Eh? Coincidint en ella, ja a finals, eh, ja tenim a, a, un fotògraf, a un fotògraf important que és Rafael Ferriol. Eh, Rafael que, Que cobreix un període prou ample des dels anys 20 fins a finals dels 40. Eh? És un fotògraf importantíssim per tot el que és la societat torrentina. Té fotos de tot tipus, a part de gent, de manifestacions eh, cíviques de tot tipus de, del poble. Eh? pues, jo crec que, que hi ha hagut prou, eh? En, mitja hora, perquè us recordeu-me contat, he de pres una animalà. Som més llistos ara que quan he entrat. Que tampoc era massa Trafà, difícil. Ah, exacte, tant, tampoc tarf, era pues, massa difícil. Això t'anava a dir jo. No jo, que... donar-vos les gràcies als dos. Eh, donar-vos les donar gràcies a la, a la concurrència, que ara han sigut de vora 5 o 6 milions de persones. Ahí ja vols. Eh, que espere que per altres programes pugueu també col·laborar. Estou convidat ja, ja de... no falta que vos diga, jo vos cridaré. I si no... Com, si com no en la tele, los tertulianos, no? Sí, Ai, ah, i, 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 tindrem, una ah, caïda... Com el tòmbola, com el tòmbola, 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 però, però millor. No, ara en serió. Perquè la idea del programa és parlar... Vull parlar de, dels fotògrafos, però parlar dels videoclubs, parlar de les paraetes, parlar de les tendes de roba, parlar del cine. S'ha parlat moltíssim, però jo pense que parlar-ho en directe i que la gent pugui aportar la seues experiència i esperar que la gent es comença a enviar fotografies o fas algun comentari i tal, crec que va ser prou El requeridor, no sé sea, si ¿sí en Valencia. Enrique, en... nos hemos ido en Valencia. Bueno, muy enriquecedor, disculparme mi ignorancia. <laughs> vale, muchísimas gracias a Chuser Ramón. A vosotros. Muchísimas gracias. Monte gracias a, a Rigo, de a... vale, Castellar, de vale, Valencia. Soy bilingüe, soy bilingüe, hago de todo. Y gracias a todos vosotros por estar ahí. Y vos esperemos, eh, pues, en un mes que faremos la segura parda, ¿no? Para caso, no se va a acabar ya. Y nada que adiós. <music>